Benvinguts i benvingudes a Rere la Cortina, el nou podcast en català. Jo em dic Albert i estic amb el David i amb el Matías. Hola, bon dia. Bon dia. Hola, com esteu? Com va tot? Va bé, molt bé. Aquí? Aquí, tirant. Sí. Rere la cortina, no? Rere la Cortina. Òbviament, sí. Anem a parlar una miqueta de guàrdies, gars o garris, no? Sí, Depèn de la traducció. Sí. volíem fer una proposta de Guàrdies al fer quadrat. un club de lectura de guàrdies. Si algú ens vol seguir, està benvingut. I no sé, que voleu comentar alguna cosa del llibre? Bé, jo Sí. aquest llibre ja me l'he llegit. Sí, jo me l'he llegit fa un any i pico, potser. I és espectacular. O sigui, és el millor punt d'entrada. És el segon cop que vaig llegir el Terry Pratchett. És un punt d'entrada al Terry Pratchett espectacular. O sigui que és un llibre que val la pena llegir-se'l. Sí, he sentit per allà de gent que ja s'ha llegit tots els llibres i tot això de Terry Pratchett, diuen que sí, que és una de les millors sagues, no? Que són la saga de Dragons, una cosa així? De la Guàrdia. Sí, De la saga Guàrdia. dels guàrdies. Sí, jo és la que més completa tinc, excepte la de la mort, que només em cal faltar un llibre de la mort i ja l'estic deixant pel final perquè m'encanta. És la meva preferida de moment de les que he llegit. Però em falta molt de les altres. Sí. És brutal. Per tant, si recomana 100% començar amb guàrdies, i no amb El color de la màgia, jo què sé, No. alguna altra, no? Bueno, Jo començaria per Guàrdies, i fins i tot més que amb Mort, que va ser pel que vaig començar jo, prefereixo Guàrdies, clarament. sí, o sigui, a mi un punt d'entrada també que m'agradaria haver fet també és Mort, perquè m'estic llegint aquest de Guàrdies i a més el de Ritus com es diu? Ritus... Igualtat de ritus. Igualtat de ritus i apareix la mort sempre, o sigui, suposo que deu aparèixer a tots els seus llibres. No, la mort apareix a tots els llibres, exacte. És dels pocs personatges que, no sé si és l'únic, que apareix a tots els llibres. Doncs... I no cal llegir la saga de la mort per entendre-la. Sí, els altres millor, sí. Sí. Una miqueta Hoyt, no? Sí, això estava pensant. Sí. Sí, bueno, però tu, David, Sí, una mica. tens més... Bueno, te'ls has llegit més? Ho deus saber més... Sí. No sé si és tant com el Sí, però Hoyt això passa. o com una curiositat de dir, mira, aquest és un personatge que va sortint. És més així, o sigui, hi ha personatges que van apareixent i els vas coneixent i dius, aquest apareix aquí. I al principi no t'enteres de qui és tothom, però jo què sé, com li diuen, em tallo una mà. Em tallo una mà, no sé com es diu en castellà o en anglès. Però és un personatge que va apareixent que és com un... Sí, diu que és un venedor ambulant que quan ja és superoportunista, quan ja es congrega la gent i tal, apareix ell amb empanades i de tot. I van apareixent a diversos llibres. I dius, hòstia, aquí ha aparegut, hòstia, ja ha aparegut. Ostres, doncs... I al principi no saps qui és. I veure, si tu llegeixes cronològicament, sí que els vas coneixent. Però si ho fas com jo al principi, que vas per sagues, doncs comences potser pel llibre 4, després vas pel llibre 8 de publicació, perquè és el següent de la Guàrdia, i llavors barreges més els personatges i els veus apareixent. Però igualment, els acabes coneixent igualment. Sí, és que clar, o sigui... També hi ha el bibliotecari. Té tantíssims llibres de Discmont com de cada saga que dius, és que és igual l'ordre, segueixo una saga i ja està, perquè si comences a capficar-te a llegeixo un ordre cronològic és una bogeria també, suposo, no? Bueno. Clar, està aquesta qüestió de si ho vols llegir i entendre-ho tot al 100%, llavors potser és millor cronològic o tu hauràs de fer relectures i tal, però si simplement t'ho vols passar bé, és igual a totes aquestes petites connexions. Sí, clar. Tu llegeix qualsevol i t'ho passaràs bé. Sí, jo crec que ben bé vol fer això, no? En plan, el tema d'anar jugant i si vols interessantament ja t'ho fas, no? Cronològic i tal, però al final tampoc són llibres molt llargs, no? Que
Qual mesura, més o menys? Bueno, aquest de guàrdies, o sigui, nosaltres perquè Segur. potser estem acostumats a llibres més llargs, tipus Brandon Sí. Sanderson, però 500 Ja, bueno, pàgines sí, és un bon la llibre, veritat és que de sí, guàrdies. És a dir, clar, és a dir, clar, veu que és que 400 pàgines, o tu, Albert, o David, que no és tant, en plan, però clar, perquè estem acostumats a 1.000 pàgines o 1.200. Sí. Sí, sí, És clar, o veritat. sigui, Això- Ara que penso, és molt curtet, en 2 hores. només té el metro. 500 És que pàgines. jo saps, era un meme ahir que era sobre això. Ara no me'n recordo com era, però sobre aquest tema. De que els fans de la fantasia diu bueno, no, sí, et recordo que el llibre és curtet, si no t'agrada, doncs el deixes, ja està. I hi ha 200-300 pàgines, és curtet. Però tu t'adones que 200-300 pàgines Que és la a mi, mitjana de llibres. clar, Sí, sí. és que 230 pàgines és que em sembla poc, és com, hòstia puta, però què passa? Sí, No, és que no de saps fet escriure? el de Ritus, o sigui, Igualtat de Ritus, no sé, vaig a mirar-ho, té És curtet. 250, sí, 250. I dius, ostres, que curt, però a tu et diuen És la mitjana de llibres. a tu et diuen a Exacte. l'ESO, a primària, que tens una Sí, lectura sí, sí. obligatòria de 200 pàgines i te'n I recordes era, de uah. la mare del Què professor, de la dius? professora. Ja, però bueno, també perquè era diferent, perquè, no sé, era per com, és que et forçaven i a més era com, t'havies d'aprendre ben bé el llibre, com, Sí, hòstia, això puta, sí. però és que ja no me'n recordo Sí, qui era com, tio. Que això De és un què altre meló, color era no sé què, i era com, tio, però què és això? Un concurs. És un Sí. concurs. Jo tinc diverses Sí, sí, anècdotes, no he vist. de llibres, o sigui, lectures obligatòries a l'educació. I és... Uah, Si vols, o sí, sigui, sí. si voleu l'explico, però és així. Vale, sí, sí. Jo, per exemple, no sé si... perquè ens portem uns quants anys, pocs, però no sé si us vau haver de llegir els mateixos llibres que jo. Per exemple, jo a Pot ser. No ho batxillerat sé. em vaig haver de llegir Laura, la ciutat dels sants. No, Jo No? no. Vosaltres no. no, no. Llavors me'n Tira recordo l'hora. que era horrorós i vaig dir, passo, vaig a buscar un resum i hi havia una obra de teatre a YouTube i vaig dir, el dia anterior, a les 12 de la nit, me'l vaig veure i, i em va sortir perfecte Sí, l'examen. Hòstia, increïble. això encara es fa. Ja, ja. Sí, sí. I també, és que va haver-hi pocs llibres, que realment vaig disfrutar. Em sembla que Tres Ja. sombreros de copa em va Jo agradar un. molt. Aquest, sí, aquest sí que el llegia, em va agradar molt. Sí, Sí. sí. I se'm feia com raro, Era Era obra com... de teatre, no? Ostres, sí, és una obra de teatre que va d'un home que es casa el dia següent i està en un hostal, no sé si un hostal, bueno, un És hotel, veritat, i llavors es troba no en amb recordo. l'hostaler i bueno, té el dilema aquest de quin barret m'he de posar. I li passen coses, que si entra gent a l'habitació, no sé què, bueno. És una obra de teatre tonta, de No me'n fet, recordo. d'aquestes de... Sí, Jo més recordo que em va agradar, sí. Sí, sí. sí, sí. El que em va I agradar Però les també... últimes tardes con Teresa. Sí. Hòstia, a mi, per exemple, estava bé, però la part última Sí. era infumable. Era infumable l'última part. Buah, a mi em va En plan, costar el un tema huevo. de... És dels pocs llibres que m'he llegit sencer de col·le i em va costar un huevo. I és Però llarguet, està guai. És llarguet, Sí. també, l'última Aquest, no? Sí, és llarguet, No sé si s'ha dit per aquí. Jo també crec que el tinc prop i crec que són 300 i pico, 400 pàgines, Sí, sí. En plan... És que vaig estar un bon rato, jo. Sí, sí, sí. I també tinc que trobar ara... Digues, acaba de dir. I l'última part era infumable, Era com somni tras de somni tras de somni. Era com, tio, Sí. ja, No me'n Què recordo. fa? Sé que l'última part se'm va fer que no s'acabava el llibre, no s'acabava. Pot ser, pot ser. I l'altre que em va agradar, tot i que no el vaig llegir sencer, però perquè eren minis històries, llavors no me les vaig llegir totes. Però era el cafè de la Granota. No em sona. Parlant de llibres que tenen històries, el que també em va agradar molt va ser Drames rurals. No idea. Ni idea. Són com històries idea. de... Ni idea. Uep, m'ha saltat aquí una cosa. Bueno, res. Em sentiu bé, no? Sí, sí. Sí, et sentim bé. Aquí, últimes tardes con Teresa el tinc. L'he trobat. Quantes pàgines? 470? 470. Mhm. És llarguet, Sí, sí. Sí, per ser una lectura obligatòria del col·le. Ja, que em sembla... És dens, És que és... Tim- Ah. És versió de butxaca i dens, i són 470. Sí. Un altre que vaig Ja, disfrutar també va ser El árbol de la ciencia. No sé si... No. Tampoc. No. No ho sé. No. I de més petit La Celestina, que era com... Era una adaptació Ah, que sí. tenia... que era un Mm. còmic. O sigui, era mig còmic, mig... Ah.
tirant-lo blanc en català antic. Només és per romàntiques, a més, o sigui, un Ja, fumable. ja. Jo vaig dir, mira, em sap greu, però... A més A mi, per era el exemple... canvi de batxillerat que et semblava tot super estressant i després era, bueno, m'organitzo una mica ja i ja està. Què I anaves un a altre, dir? un altre que vam llegir. Un altre que vam llegir, que l'estic veient aquí, que em va agradar, bueno, no els vam llegir sencers, no vam fer lectures, i era Història de les religions. Ostres. Era Tao Te Ching, increïble. És molt bon llibre, de debò. Són poemes, no? Així, és filosofia oriental, però està molt guai. Bueno, ens hem anat una mica per la tangent. Sí. Sí. Bueno, perquè, clar, És la el que- idea era llegir 100 pàgines de guàrdies, però que al final, clar, Sí, com no volíem m'ha donat temps... plantejar un club de lectura de Terry Pratchett, de Guàrdies, i això, de llegir 100 pàgines cada setmana. Però el Matías s'ha trobat amb una dificultat, que és, se l'ha volgut Explica-la. llegir en anglès. Et dono els honors Super, perquè Carles. expliquis. Sí, sí, no, és a dir, és increïble, en plan, es nota que és anglès, en plan, el Sí. vocabulari que fa servir és molt anglès, en plan, crepita, tot això, clar, és una paraula en anglès que has de saber. Llavors, clar, el problema és que mola molt perquè dius, hòstia, estic aprenent molt anglès, però clar, trigues tant en llegir les pàgines que dius, és que, tio, estic tota l'estona amb el diccionari. No, i En a plan, més, vaig estar llegint com 2 pàgines o 3 i ja en tinc una llista sencera d'una cara d'una pàgina, saps? És a dir, mola molt perquè estàs aprenent, però, tio, ja és que Sí, trigo vull molt, llegir, trigo no? molt. Vull I jo crec que enterar-me el que la parlàvem- història. Sí, jo crec que si en el el que futur parlàvem... si tinc més temps per entrenar i tot això i de pas ja et treus el Proficiency o l'Advance, perfecte. Si no, per ara anar parlant en llibre tot això, crec que m'estic llegint en castellà, amb el Kindle, amb el mòbil i per ara estic bé, estic còmode. Així que, bueno. I el que parlàvem l'altre dia, que jo també em vaig llegir un sencer en anglès, que era el de Weird Sisters, o Germanes Fatals, i, hòstia, costava, o sigui, anaves entenent tot, sí, hi havia paraules que no sabies i jo igualment anava llegint, però el problema ve quan perquè el Terry Pratchett, doncs, hi ha a parts que escriu com parlem, directament. Sí. Treu vocals, o sigui, canvia les paraules i fica, vamos pa allà, no? Fica un pa, per exemple. Sí. O es menja vocals o tal. Parla molt col·loquial i això és el difícil d'entendre en anglès a vegades. Un anglès molt britànic, amb paraules a vegades sofisticades i, a més, barrejat amb l'anglès més col·loquial. Hòstia, és xunguíssim. Sí, A més, fa bromes, fa jocs de paraules. Uah. Ja. Ara estava fullejant el llibre, per exemple, i m'acabo de trobar, per exemple, que posa un som, saps? Tu entens on som, però clar, Sí. és UNSSOM tot junt. I potser, clar, això en anglès és que... Un som. No, Un som, sí. sí. Del poc que he llegit en castellà ho entens molt bé, en plan com va la trama i tot això, però en anglès és que hi ha tants jocs de paraules, és com Sí, que clar. hi ha Que moltíssim. passen volant. Sí, Bueno, sí, clar, dius, i hòstia, aquí- això és no sé què, i dius, hòstia, pues sí, té sentit, és veritat, és un joc de paraules, és veritat. Clar, però hi ha coses d'això que no t'enteres ni tan sols que és un joc de paraules, si Ja, ho ja, veus ja. en anglès. Perquè No, i a no més a tens més- prou capacitat. Fullejant Ja. m'acabo de trobar també que posa... N'hi ha per llogar-hi cadires, que això de l'anglès no sé d'on ho deu haver tret. Això deu haver sigut obra del traductor. Sí, traductor tal qual, Sí. perquè si no és impossible. I un altre... Com ho diries en anglès? There is for... com seria llogar? Rent. Però clar, en anglès d'Anglaterra no sé si és rent. No, clar, però això és There una is for expressió renting catalana. shares. Això és una expressió catalana que deu haver trobat alguna cosa d'aquí Navarra o de... Ja ho sé, però em faria gràcia que fos la de bona. Ja, literal, no? There is La for traducció. renting shares. Sí, que el Terry Pratchett hagués vingut a Catalunya i Ja. hagués agafat aquesta expressió. Que em És com sembla, és doblesa, no? com a Rent shares for rent. curiositat, em sembla que Robert Jordan, el de La Rueda del Tiempo, va agafar el Sí. nom de dos rius de Catalunya, no? Pot ser? O es va inspirar en Ah, Catalunya? sí? Què? Em sona que sí. O Ho sigui, vaig a buscar. potser Two m'estic... rivers. Potser me n'estic of anant time. i no sé on ho vaig escoltar. Que Ho estic buscant. tenim el nostre veure, comitè a Miscelània. d'investigació, el David. Ah, Busca... no.
No? Jo no ho vaig sentir, No, això. Robert Jordan claimed that he lived in the Two Rivers, and indeed his hometown of Charleston Ah, pot ser. is nestled in the fork of the Cooper and Ashley Rivers. This leads to a comparison between the two rivers and various rural areas of the United States. O Bueno, sigui que no, no. serà alguna altra cosa. Sí, pot ser alguna altra. O potser una altra part, eh? Sí, pot ser. Ja tinc deures pel pròxim. Puc buscar Robert Jordan, el Torri. Robert Jordan, de Rue du Temps. Per què em surt en primer... Escric Robert Jordan i la primera que em fica per completar és en francès, la Rue du Temps. Sí, està sortint... O sigui, ara que estic amb els projectes del Sanderson, estan sortint moltes versions en francès de tot i dic, ostres, si el Potser francès, l'acabem de traduir, no? el francès està tan parlat com perquè sigui un bueno, idioma de potser traducció instantània, o sigui, pràcticament el mateix dia de sortida. No ho sé, hauríem Sí. de consultar-lo. No, No vull dir que, sí, segur que no, però jo no sé. no és que m'estigui ficant amb els francesos, Que també, que però... també. Tothom està... Sempre, o sigui, sempre. tot el món està... En contra de França, sí. Sí. I dintre de França està tothom en contra de París. Sí, és un Exacte, això de cercle... París. Sí, és com un cercle dintre d'un cercle, i jo què sé, Els potser cercles de l'infern, no? De Dante Alighieri. Sí, l'epicentro és Macron, potser. Sí, saps? tothom No. odia el president de França. És com la relativitat, saps? D'Einstein, no? Que és curva, l'espai. Doncs l'odi va cap allà. Sempre hi ha un Que va francès que va a França. aquí odia. Hi ha un punt de... Com era això? El punt de horizonte, ¿no? Un horitzó Límite de... Horizonte de eventos. Això. El horizonte de eventos. Això a la uni ho van fer, no? El evento de... Sí. No, a la uni no ho vam Horizonte de fer, això. No? O No, sí? pero una broma que No. tenía el David, no sé qué, el punto de no sé qué. ¿Qué? No me recuerdo. Pues sí. Sí, el horizonte de eventos, sí. Ah, no, era de Risk. El horizonte de De eventos. risc? Creo que era Però espera, en Risk. risc és l'Albert. Sí, uy, jo sóc l'expert ara de risc. de Risk. Alguna zona d'alerta, Pero prevención alguna... laboral, ¿eh? No. Prevenció laboral. Ojo. Aquests són els francesos de les empreses, no? De prevenció. Sí, prevención de risc laboral. Uf, em fa una ràbia que em confonguin amb... Però bueno. De fet, sense dir informació personal i sensible, el David ahir va Bueno, estar a això. prop d'on treballo jo. Només Ah. em quedaré aquí. Sí. Sí. Vale. Després podem parlar d'això. Després, sí. Lore interno. No intento. Això Inner lore. aquesta informació està només per la gent que està subscrita de pagament al Al canal Patreon. Al patrón, como agrada a mí. que no tenim. Al patrón. Patró. I no sé, Sí. se m'ha oblidat que estàvem parlant. De Jo també. guàrdies. Bueno, sí, que volem A fer l'Audio el club de França. lectura. Sí, bueno, ara Això començarem. ho repetirem, Això, Sí. ho repetirem 50 vegades. Sí, no? Ja, Perquè bueno, la gent clar, sí que que com diu. no he llegit moltes pàgines, tampoc tinc molt a dir, realment. Però clar, és que he començat res ara. I Bueno, clar, en podem- espanyol és que vas molt més ràpid, per exemple, perquè està... No, és una cosa No que sé, he notat mitja jo, hora. o sigui, es llegeix molt Sí. ràpid, no? O sigui, no sé si Sí. és una percepció sí. meva. Sí, es llegeix No. molt ràpid, sí. La veritat és que sí, que vas normal, pom, i és que és increïble. I Perquè és portes això, 10 perquè no és pàgines intens. en 5 minuts. no és potser. dens. Sí. Però fa moltes I gràcies. és divertit. Està molt guai, sí. El que fa més gràcia per ara, a més, la versió castellana, Mm. em va dir, en plan, como la puerta de la sabiduría, una cosa així, se tranca quan hi ha 4 gotes, no sé què. I això Clar, em fa Fent molta una gràcia. mica- No sé què. fent una mica d'espoiler del principi, potser. A mi el que em va fer És que molta és- gràcia al principi va ser... Hi ha no me'n recordo qui exactament, hi ha una persona que està buscant una societat secreta Ah, sí, és Sí. aquesta, sí, i clar. entra sense voler a una altra societat Ah, secreta sí, a una altra societat secreta, sí. i et fa pensar, però quantes Bueno, societats perquè diu- secretes hi ha que no... Clar, perquè
per entrar s'ha de dir un codi. Sí, I el Exacte. codi és Sí, el codi... supercomplex. Sí. Però s'equivoca d'una paraula. sí. No, potser hauries de dir aquesta societat secreta, que canvia una paraula. I s'ha Vale, fet a l'altra volta, a l'esquina, al fons a la dreta. Ah, no, tu Sí, volies sí. anar a aquella altra, no? Potser. Sí. Aquesta Sí, és en que plan... li han canviat el local perquè, no sé, no me'n recordo, tenien club de tennis o tenien club de... No, en anglès el vas trobar i crec que era... A veure si el trobo, ara et dic. The fear, the significance... Sí, perquè en plan hi ha un club d'indecisos. En anglès era com indecisos. Que havien, en plan, com que l'havien agafat el dimarts, una cosa així. Sí, sí, sí. Sí, una cosa així era. I és com, en sèrio? Saps? Normalment tu d'una Sí, sí, és societat magnífic. secreta t'esperes que, jo què sé, que sigui molt complicat Que sigui accedir, sí, per exemple, que sigui secreta, que no... I de cop entra un altre i diu, Clar, ah, però no, la gràcia... I digues, aquí fent una digues. mica de spoilers, aquí també ve el geni del Pratchett. Que això ara mateix és una broma, però més endavant està envoltat amb la trama. O sigui, és un gag, clarament, però és important per la trama. Aquesta societat secreta després farà coses i estarà implicada. I el Terry Pratchett és molt geni, no només amb l'humor, sinó en fer trames originals, cohesives i curtes i que siguin divertides, Sí, a mi no se li reconeix prou. m'agrada molt les parts de... Bueno, clar, és que com no hi ha capítols és una mica de liu, no? Però les parts Ja de... és molt difícil, Les sí. parts que parla de la societat secreta em fa molta gràcia, no sé, és com... No sé els noms en castellà i en anglès, diu germà Atalaya, germà Guixaire, Sí, germà... Watchtower, Vigilante, Vigilante Torre, una cosa així. Ostres, sí, el que està... Brother El porter, Door, Doorkeeper. el porter, En plan, germà porter, portero. sí. Sí, sí. I Les germà traduccions almenys Atalaya, sí que... germà Guixaire, i en català, i germà... Bueno, el mestre suprem, i no sé quin més Sí, ara sí. mateix, de Supreme memòria. Grandmaster. Però crec que a la part castellana, no me recordo si era Gran Supremo o Master, crec que no, Crec que no. Maestro Supremo, Crec que era una... potser... O... Maestro... sí, una cosa així, ara... En dic. català és Però mestre sí, sí. suprem. Sí, sí. Sí, és que és la traducció directa, tal qual, sí. Zanahòria, també, ara estic llegint. En català li han posat Això és safanòria, apretar. que és una pastanaga... Safanòria. No, sense safanòria, sense R. Sí, sí, I és una es veu forma que de dir pastanaga. sí, no sé si és de València o alguna així, pot ser. Sí, Gran No ho Maestro. sé. Sí, és Gran Maestro. Safanòria, sí. Però sí, safanòria és una forma de dir pastanaga, sí. Sí, sí. Realment, Clar, estava confós. és més subtil que... Sí, mon pare també diu safranòria en comptes de safanòria. A vegades. Ah, no diu... Bueno, És no que sé. safanòria és... A veure... Safanòria... És que vaig buscar l'etimologia i tot. Aquí. Etimologia ve de l'àrab, clar. Que ve de safonària. Sí, és el mateix De quan origen que els àrabs safanòria. estaven... I pastanaga, pastanaga que també es pot dir carrota, Carrota. sí que ve del llatí. Pastinaca. Pastinaca. Dels romans. I carrota d'on ve? Sí, No sé. la veritat... Sí. La veritat és que haurem de tornar al llatí tots. Totes les llengües romàniques, Sí. pum, al llatí. Sí. Ara, pum, No, però és que transició. carrota... T'imagines? El romaní, l'italià, tot al llatí. Ja està. És que carrota, o sigui, carrot, o sigui, ve del francès cagot, Cagó. que ve del llatí carota. O sigui, hi havia No, dues formes de dir doncs no. pastanaga. Clar, de l'anglès, carrot, no? També l'han agafada. És que Sí. l'anglès Però ve si hi molt havia del dues formes de francès, dir pastanaga. Ah, que ve del grec, caroton. Carotón. Una miqueta cartofen, també, Bueno, però cartofen és Que patata, és... Sí, exacte. No, Però se s'han és confós. patata? Sí, cartofen és patata. Crec que sí. Ah, hòstia. no? Sí, sí. No era cauliflower? No. No sé. És patata, és patata. En quin idioma? En alemany. Alemany. Ah. De Bavària, No, a veure, és dos. Jo estic treballant en una empresa que té la seu a Alemanya Sí, i a sí, és patata, vegades, sí. i a vegades Cartofen. em surten webs en alemany i és com, no, sisplau. Bueno, no em sembla tan complicat. És a dir, a veure,
Si No és llegeixes intuïtiu. A mi, bueno, clar, jo sé 4 o 5 paraules i amb aquestes ja vaig fent. Perquè com al final són paraules dintre de paraules, dius, vale, està parlant d'alguna cosa d'enginyeria, crec. Saps? Que potser és totalment inversa, Sí, no? no? Però és com, vale, crec que parlant per allà. Per Ciències de exemple, la tinc una natura és miqueta... Naturbis no sé què, no? Sí, craftear la natura. Sí, literal. Sí, crafteando la natura. Està guapo, eh? Sí, sí. Hòstia, és que en alemany jo crec que També. podria fer bons llibres de ciència-ficció i Uf, d'això no de sé, fantasia, eh? Amb la paraula, això, en plan, buah, potser són molt sosos, però hi ha molt joc, saps? A més, amb les partícules i tot això. Bueno, Però ens sí, anem sí, sí. despedint del públic francès i anem acollint el públic A alemany. l'alemany, sí. Sí, aquí per tot, sí, tota Europa en general, sí. Sí, sí. Però sí. Bueno, Anna, podem parlar també de llibres de Gerald of Rivia, Uf. también llamado Geraldo de Rivia. Geraldo. Geraldo. Que em vaig Sí. llegir en primer i està molt bé, la veritat, però... Bueno, Però ja ho en vas tot deixar, cas. no, ja? És que són llibres que... No sé. És que Geralt és molt Geralt. Perquè està tota la saga i és com, vale, si no et flipa Geralt, no pots llegir el llibre. En plan, està bé l'univers, però és com... Totes les zones són com tires així com, vale, són historietes de Geralt que li passen coses, en general, potser connexes o no, amb flashbacks o tot això. És molt semblant a jocs, realment, si et sembla. Però, no sé, és com que són capítols. Són capítols de, això va a matar un monstre no sé què, aquí no sé què. El primer llibre em sembla bé, està guai. Però clar, si és així tots els llibres, és com una miqueta palo amb Molt dona. pesat, no? Sí, una miqueta... A veure, són fàcils de llegir, la veritat, estan bé. Són curts, solament, crec que són entre 300 i 400 pàgines. Així que, mira, vas allà llegint. Curs per nosaltres. Curs, eh? Sí. Curs per nosaltres. Curtet. En plan, què és això? Pilars de la Tierra? Uf, curtet, sí, bueno, a veure, una tarda, potser, si t'animes. Una Clar, tarda és que depèn dels teus gustos, també, una mica, perquè... Sí, totalment. A mi Perquè, em dius a Els més, Pilares de la Tierra, 1.000 pàgines, i et dic, puf, no ja, em però puc potser llegir El està Camino de molt los ben Reyes un altre cop, sisplau. ja, hòstia, que bé, hòstia, és que he de tornar també a Brandon Sanderson, que vaig deixar en la relectura del segon, que ara que en tinc més ganes. I sí, hòstia, és que el primer em va agradar molt, eh? Mira És que que la m'estic relectura del rellegint, primer A mi m'agrada molt, tio. És que és la part veure d'en coses Kaladin, on allà i no molt. les veies, o sigui, era... Ja, Veus, tal qual. inspiró profundamente i dius, aquí està fent alguna més que respirar, Ja. no? Sí, és que mola moltíssim. I Mola. llegeixes epígrafes i dius, això em sona d'haver-ho llegit, però més endavant. És que a més, clar, veus, a més també que, clar, Brandon Sanderson vol fer sèries i pel·lícules amb això, i tu ja veus l'escena, saps? Sí, és Al que cinema. sense fer Tu... spoiler, el clímax del Sí. quart llibre és super cinematogràfica, o sigui, jo me la imaginava al meu cap i és com... No sé, no vull fer spoiler tampoc. Ja. Buah, i juramentada també, Sí, la parella però- aquella de... Buah, l'hòstia també. Sí, quasi tots Juramentada, els llibres tenen parts, sí. juramentada la batalla final és espectacular. Si la fessin en... Ja, Bueno, clar, l'escena, com dir-ho, l'escena més polèmica, entre cometes, o la més comentada d'Odium, de quan Dalinar fa la perpendicularitat, de si te derrotamos, ¿no? Algo així, pot ser? ¿Cómo puede ser si te derrotamos? O... Corregiu-me si m'equivoco. ¿Cómo...? Sí, algo així és. Això a la pantalla ha de ser... Sí. Sí, Sí, perquè... Ja, però no serà igual... algú. No, clar, A la igual pantalla no passarà. igual li surt Ja, tot però- un però clar, el flashback, un problema és- pantallazo de vés a saber què. De... Ja, però clar. El problema és, nosaltres volem un Senyor Sanés al final. La qualitat de Senyor Sanés, però clar, és impossible arribar a aquesta qualitat, saps? No ho És a sé. dir, tu creus que pot arribar? Creieu? Jo sí... I el que diré igual us dona una mica de grima. Jo si arribem al nivell de qualitat de Los Anillos de Poder, ja em dono un canto a los dientes. Vull dir... Perquè A veure. el que no vull és que passi rotllo
El que li va A veure, passar el problema... a la Laura Gallego, Mm. pot ser amb un anime que va fer de... que no se'l va veure ni Déu, o si se'l van veure van dir que era dolentíssim. Mm, No ho sé. no I sé. si A arriba veure, al nivell de qualitat també de la rueda, també estaria bé. és que realment el problema sobretot Però dels anells de poder era que no havia trama. La trama era una merda. En plan, era horrible. Però si la trama ja està feta, Sí, potser no hi ha tant Sí. error, clar. I clar, és que a més les escenes estan molt bé posades, així que, tio, a més que el director llegeixi el llibre, tio. sí, això és el que volia dir, és que el problema de los anillos de poder és que potser no es van Que llegir no el s'han llegit Silmarillion. res. Jo, de oïdes. Jo crec que s'han agafat 4 o 5... Bueno, el en Gandalf plan, és un Ainur, vale, i fem veure que... ok, Sí, fem veure que ve, no? Però això és més problema de l'IP, no? És més problema dels IP, de que no tenien l'IP, que només tenien... no tenien ni tan sols el Silmarillion Ah, és sencer o alguna cosa així. veritat. O sigui, tenien No, és problema de fragments drets molt... que podien... No podien treure trama del Silmarillion, però sí del Senyor dels Anells o alguna així, pot ser? Sí, alguna així, alguna així. I bueno, em limita molt. bueno, Clar, mentre que Brandon Sanderson potser... estigui viu, ja em va bé. Potser Perquè només clar, a més, clar, podien... Digues, digues. sí, perquè clar, al final el tema de Tolkien va dir que cadascun tenia, cada fill tenia com una propietat, no? En plan, tenia un personatge, no? Com la seva propietat o tot així, no? Ah, no, això no en tinc ni idea. No en tinc Sí, ni en idea. plan, crec que en plan, van heredar com els personatges de cada família, cada person, sí, relatius, saps? Cada membre de la Que família curioso, tenia. no sabia. Sí, és que no ho sé, però em vas sentir així com... Però ara, si és cert o no, no ho sé. Però seria graciós, imagina't. Quin agafaries tu, David? Quin seria el teu personatge? Com a del Senyor dels Anells. Sí, Senyor dels Anells. No Silmarillion, eh? Silmarillion ja sabem quin. El preferit o el teu avatar, no? El teu avatar, el teu avatar. O sigui, qui Fingolfin- seria jo vivint allà? Sí. Però dins del Senyor dels Anells. Qui seria Vinga, jo si hagués de viure a la Terra Mèdia? Sí. O amb qui m'identifico més o qui em cau millor? Pues dies 3, mira, David. Clar, El, a veure, hem de fer el challenge de con per quién, viure allà, con quién te casas, quién matas y con quién te besarías, ¿no? per viure allà seria el Hobbit Gordo que riu quan se'n van. Saps el Hobbit El Gordo? Tom Bombadil. Tom No, Bombadil. Però Tom Bombadil no apareix a les no pel·lis. és un hobby, és un... El Cinyapiés o no sé com es diu, el del peu, el que surt amb el El peu. canap... Sí, aquest, el canapié. Aquest. A mi em molaria ser Aquest un és el meu d'aquells, preferit. un Nainur, o sigui, potser un Nainur nerfejat com els mags, però Era flipat. sí, sí, Era Ben flipat. m'agradaria, o sigui, Mm. però super nerfejat, m'és igual. O sigui, jo el que vull és estar per allí i viure totes les aventures, saps? Desde el inicio de las 2 torres, ¿no? En plan... sí, sí. Hòstia. Doncs jo... Si no, el Merry. El Pipin, el A veure, Pipin... realment, si vols viure bé, realment, sí, els Hobbits van bé, la veritat. És veritat. És a dir, sí. si no, seria molt traumàtic. Qualsevol altra raça és traumàtica, la veritat és que sí, eh? Sí. Doncs a mi m'agradaria Però, més. clar, elfo mola, però clar, els elfos que estan als Senyors Anells són com super No, nerfejats, són una miqueta així. Són uns creguts, Són... també. Sí, bueno, però que també s'ho van guanyar, eh? En plan, Sí. que els elfos pot guanyar des del primer dia, eh? Amb el Morgoth allà i tu, hòstia puta. En plan, és normal que tinguin una miqueta l'ego pujat, però perquè porten combatim amb ell tota la seva vida existència. Els humans són com, hòstia, i aquests són supernous, no sé què, saps? Sí, sí. Però... El que estem d'acord és que ningú seria un enano o un hombre, no? Potser. Bueno, enano mola. O enano mola, però... No, hola. Enano Un està hombre bé. no. Per què ha de ser un hombre si ja ho soc ara? Ja, ja. Bueno, però un Però hombre tipus... però un jinete de roja més hardcore, eh? Heavy metal, eh? Jinete de roja mai... Un hombre mola, d'aquests bendecidos en la larga vida també molaria. Sí, com l'Aragorn. Númenóreano, ¿no? Un númenóreano, al final, Sí. allà. Està bé, està bé. Sí, sí. És que, si t'hi Sí, fixes, l'Aragorn en els fets del Senyor dels Anells em sembla que té rotllo 87 anys o alguna Sí. cosa així. Sí, una cosa així. Sí. Sí. I és com el meu avi amb 87 anys intentant. Ja, però Perquè que... era Noriano. Sí. Exacte, sí. Que té com 40, potser, saps? Sí, O sí, sí. 30 i alguna cosa.
Sí, sí. Sí, l'avi era, o el rebesavi de l'Aragorn, que és un dels que té els Silmarils, Mm. que Els és un Silmarils. pavo que literalment és com el sol. és, Ah, veritat, sí, sí, sí. que té, Isildur, no? O... no, No, Isildur Isildur no. no, Erendil, L'Isildur és el Elendil. Erendil, Erendil. Sí, Erendil. Elendil, que O... és fill Erendil, de que té els Silmarils. Aerendil, pot ser? És Algo que així, són dos, crec. són dos. El Aer... Aerendil i Aer... Erendil són... Sí, és que em sembla que hi havia un que és l'Aerendil, que és, bueno, és un avantpassat, no facis dir de quin ordre, de l'Elendil, que és aquell que era un elfo que va renunciar a la llarga vida aquesta dels elfos i es va Sí, convertir en home i després el van beneir i es va fer una estrella o alguna cosa així, pot és que ser? crec que és aquest. Sí, és És que crec aquest, que és és aquest, aquest. és aquest, és Sí, és aquest. aquest. O Crec sigui, que és... Perquè va Aerendil és recuperar el... un dels Silmarils. Sí, Sí, sí. Crec que és a Erendil, però és que no ho sé. O Erendil. És que hi ha dos, crec. No sé. És un lío, eh? sí. No és no, la L'Elendil veritat. És molt lío. Diuen tots l'Elendil igual. és el fill del Aerendil, em sembla. Si no que... El pare de l'Isildur. Em sona, sí, Sí, em sona. l'Elendil és el pare de l'Isildur. Sí, Sí. sí, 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 sí. Uah, què Sí, dius? és que mola, perquè quan llegeixes el Silmarillion, ja tot això és com, vale, Ho tens te vas interioritzat, no? aprenent sí, sí, la família, eh? Els elfos, els humans, no sé què. Mola, és Bueno, que això està guai, eh? de fet, bueno, passa en menor grau també amb l'Arxivo de les Tormentes, que ja et saps Mm. la família Colin, et saps Sí. la família... bueno, Més els... que la teva. Sí. El tio Pepe i tu, què és aquest Pau? Però ha fet alguna cosa? Ha agafat una estrella literalment del cosmos i la té al seu cap? El No, tio Pepe llavors no m'interessa. Saps? com és, ha condemnat la humanitat sí, no? Per quedar-se amb un anell. Ha capturat, ha estallat el sol i abans d'estallar ha agafat la seva llum eterna i la té al cap? No. Per tant, no m'interessa, saps? Al dinar de Nadal, a la merda, no? Exacte. És que és molt hardcore, clar, és que... Hòstia. Doncs, tornant una mica a Sanderson, tu t'ha arribat l'Hombre Iluminado, ja, o... A mi sí, sí. El tinc aquí. Mola molt. Tens el com es llom? diu? El llom no, Les però de les pàgines. pàgines. Les pàgines està al lateral tot pintat de negre. Es veu tot com molt brillant. O sigui, a comparació de la versió que es troba a tenda, si toques la portada té una mica de relleu, es veu brillant, el material és de cuir més bo. Que guapo. Després, a dintre les pàgines, els dibuixos també són de més qualitat, són quasi paper fotogràfic. Doncs, sí, són fotos més que dibuixos. T'has llegit el I primer és capítol? superguai. No he llegit res. Res? Estava llegint i aquesta setmana m'he acabat el portal dels Obelisc, que és la segona part de Quinta Estació, la cinquena estació, i m'he començat la Màscara de la Foscor, Doncs que és la Úrsula K. Le Guin, jo aquesta setmana li i no he donaré començat el canya. Brandon. Perquè És què? jo aquesta setmana li donaré canya a l'Hombre Iluminado perquè com ja m'he llegit l'objectiu de pàgines del club de lectura, o sigui, de la setmana que ve o de quan ho fem. Jo és que també li donaré la canya perquè, a més a més, el mes que ve ja es publica el quart llibre, Defiant, de Brandon, Buf, jo de la tinc, saga de Skyward. jo tinc pendent encara el segon, me'l va comprar la meva parella fa... No sé si per aquest Sant Jordi o el Sant Jordi de l'any passat i encara no me l'he llegit. I Pues, és espavila, curtet, entre perquè el mes cometes. següent Curtet, fent referència està molt al guai. principi. A Sí. veure, A més, les sagues que més m'agraden del Brandon. Si no fos per... Perdó, Rob. Si no fos per 3 crec que s'assembla molt a aquests de Skyward. té Perquè és el mateix... 450. S'assembla... Starsight. No dic, Starsight té 450. Mm. O sigui, és curtet. És que vaig a fer un claim. Vaig a fer un claim, que no sé si la gent estarà d'acord. Per mi, Skyward em recorda molt... O el 3 em recorda molt a Skyward, sobretot el tercer,
i, i tipus, m'encantava Skyward fins que vaig llegir 3 i vaig dir, hòstia, 3 fa més o menys el que m'agrada de Skyward, però millor. Bueno, clar, és que no deixa de ser una nau, no? Que fas... Fa coses de nau. No sé, Sorolls així, no? no sé, és que no... 3 em refereixo a 3 o sigui, 30. Trenza del mar Esmeralda, no? Sí, Trena del mar Maraca. sí, que no té res a veure. No? En català. Clar, sí. Clar, un va sobre una noia que va rescatar el seu amant, que va per un vaixell i tot, i l'altre és ciència ficció. Sí, sí. Que també té fantasia, no? Però Que no té res té- a veure en principi, però Té em molt de... recorden molt. A l'Embot, no sé, suposo que... Em recorda molt a... És molt hoidesc i molt... Els personatges aquests que... Perquè són personatges... Són còmics, són Sí. una mica sarcàstics, Són els punts d'entrada del Brandon intentant fer humor, no? Sí, sí, bàsicament. El Hoyt és Brandon intentant fer bromes a... Igual que l'Embot i qui Sí. més era... Bueno, no sé, de les sagues Ah. que té. És que sagues no Cosmere només m'he llegit... Sí, Bueno, a part del Proyecto Però Secreto no. 2, el Wayne. També seria. el Wayne, puf, Mm. quin mal, El Lopen. Sí. Xx, calla. No, no ho dic per fer spoiler, ho dic perquè s'acaba la saga Ah, sí. d'això. Sí, sí. El Lopen també és una mica... El Wayne, veus, se separa una mica d'aquests perquè al final el personatge té molt més A mi, profunditat. tret de que és una mica cabron amb la parella del Wax, no me'n recordo com es deia. Asteris. L'Asteris és dels personatges que més m'agrada. És brutal. Que Sí, sí, estic ho d'acord. arregla una mica en l'últim llibre, però és com en plan, Asteris, ets tu, ja no vull parlar més amb tu, saps? No sé, saps? És massa tallant amb ella, però bueno. Bueno, doncs, per això al principi molta gent l'odia. Per això. Sí, és que té una mica de... Té les seves llums i les seves ombres, el Wayne, Sí. però bueno. Però, no sé, tampoc vull fer massa spoiler de... Perquè el Matías diria que no se l'ha llegit, no? La segona saga. No, què No. va, no m'he llegit res. De fet, que ara he de fer, ja llegir les 100 primeres pàgines d'això, però quan tingui ja més temps. Així que sí. Però sí, en tinc moltes ganes de llegir més, que tinc ja l'horari més estable ja més o menys ja sé, així que guai. Sí, no, al final és... Jo crec que ha sigut igualment un bon capítol de començament de parlar una miqueta de guàrdies. Sí, perquè si ho fem 100 pàgines directament sense avisar, la gent... Ja. Bueno, la gent. Sí. Tenim una retenció de 20 segons, no? Però... Està bé. Increïble. Però 20 Som segons... 20 segons... Sí, 20 segons. Que són 20 segons, saps? Sí, som nosaltres mateixos que entrem al vídeo i diem, bueno, quantes No visualitzacions són hi ha? 19, Vaig a posar-li Pues like. No? Pues amb 21, no? Seria ja més bé. Ni idea. Però està bé, veritat. Està bé, a mi no m'importa, a mi està bé. No, a mi... Sí, Realment l'excusa. les visualitzacions m'és igual, és més passar l'estona amb vosaltres i... Queda molt romàntic, Totalment. no, això, ara? Però... No, però ja, a mi m'agrada molt, la veritat. És a dir, m'agrada molt el tema de... Perquè, clar, quan tu llegeixes llibres és com el... Com era aquest? No me'n recordo. Què comediant que dius? El conocimiento para ti. No sé què. És com sí, que te llegeixes llibres... Ignatius. Sí. En plan... llegeixes llibres, però para ti, chitón. I és com... I amb vosaltres puc parlar del llibre i molt a més. És totalment... Sí. Al final és disfrutar. Ignatius, perquè està puto loco, però es veu que és una teoria aristotèlica filosòfica de veritat, això, Vull dir... Sí. No s'ho ha Jo aquí inventat dos comentaris. Dos comentaris. Abans estava escoltant un programa ara mateix de l'Ignatius i el Maldonado, que tenen un nou programa, i continua igual de loco. I dos, que aquesta idea de que el conocimiento para ti, hi ha una saga de One Piece que és per bé aquest concepte. I aquí és una fumada, no? És una fumada meva que sempre m'ha agradat. Però hi ha una saga de One Piece que em recorda aquest concepte. He de continuar veient One Piece perquè entre la lectura i tot ho he deixat una mica de costat. És que One Piece pots fer filosofia amb One Piece. Sí.
segueixo amb Arabasta, encara, vull dir. No... Espavila. Sí, no? Perquè trobaran el One Piece És espavila. i encara seguiré per Arabasta. Chupistos. Sí. De fet, hi ha una sèrie que es diu Two Piece, no? Que Ostres. és una paròdia, pot ser? Tupis... No, saps típica broma de Boruto? Mm. Hòstia, també... O sigui, Pues, m'agradaria veure pues diuen que Boruto... quan s'acabi One Piece... Mm. Bueno, Boruto és una merda. Diuen que quan Sí. s'acabi One Piece començarà Tupis. Sí. No, però I ara, m'agradaria potser alguna veure cosa. Boruto per les parts del Naruto, saps? A mi el Boruto és una mica igual, saps? Com a personatge. Però ja que he vist l'evolució del Naruto, m'agradaria acabar de veure'l. Sí, jo passo del... Jo passo, Sí. sincerament. No. Mm. Doncs només per De això, Boruto per jo. veure les evolucions del Naruto. I que digui, ser Hokage és una merda. Me'n vaig por ahí a rebentar els... Com es deien els dolents? Els Itsutsu... No. Aquells que tenien els Els ulls Akatsuki. blancs. Sí, Jo què sé, no me'n recordo. que va. Byaku... No sé. Itsutsuki o És que jo... Utsutsuki o alguna així. Els Akatsuki no. No què sé, jo Naruto m'ho vaig llegir en una setmana. O Ostres. sigui, és de les vegades que més obsessionat he estat amb una cosa. Juntament però- amb el ritme de la guerra. El ritme de la guerra en un dia, no? També. En una setmana. Una setmana d'exàmens. Passava una setmana amb els exàmens. I jo no dia a llegir el ritme, m'era igual. A mi em va passar amb el Camino de los Reyes, que... No era setmana d'exàmens, però sí, saps? Havia de fer projectes d'un professor que teníem el Matías i jo en comú, que comença... que és un geni, però que no sap Ja. transmetre el coneixement. De fet, si tinc so, potser treballo amb ell, dintre Sí? d'uns En mesos, sèrio? potser. Ostres. Què dius? Sí. Ja us diré en privat ja més coses, si funciona. Uf. Ah, bueno, clar, sí. Bueno, jo crec que... Ho sentim. Sí, jo crec que ja és suficient per al primer capítol, que he de marxar ja. Ah, vale. Doncs Sí. despedim aquí Sí. aquest primer episodi del Club de Lectura, que no hem fet massa... Bueno, hem fet la introducció. La introducció. Hem avisat que Hem avisat, sí, començaríem. hem avisat. Exacte, Sí, està molt bé. està molt bé. Ja està. I no sé. Voleu que posi l'outro o...? Sí. Sí? Posa, sí. Vinga, va. Sí. Vaig a buscar-la. I fins aquí... Per tota l'estona. Ja l'he posat, ja hem el que acabat. vosaltres no la sentiu. I és un No. plan, fins aquí, adeu. És molt emocional. Per tota l'estona. Em fa molta gràcia, Sí. no sé què dir. És una espècie de gràcia i vergüenza ajena, també. Vinga, adéu. Que vagi bé. Era una One Piece, no? Pa. Sí, és aquesta. Pa. Quan ho posi a YouTube ho veieu i Vale. No. són els 20 segons aquest de retenció que hem dit abans. Ah, Bueno, toma ja. adeu. Vinga, adéu. Vinga, Adéu. adéu.